Mataró necessita un Podemos perquè Mataró s'ha de revolucionar socialment, així de clar. Necessitem que la gent torni a creure en si mateixa, que la gent torni a defensar els seus drets. Mentre que hi hagi necessitats i carències, Mataró necessita un Podem. Vam començar amb moltíssima il·lusió reunint-nos al Parc Central. Sobretot el que volem és aconseguir línies molt solidàries, és a dir, el cooperativisme aquí a Mataró ha sigut sempre històricament molt important. Volem recolzar aquesta idea, sobretot perquè tenim una franja de gent d'entre 45 anys cap endavant, que és gent que encara pot treballar, que pot fer coses, i les tenim aturades. Volem recuperar els ninis i volem recuperar a la gent jove que per primera vegada en la història d'Espanya, i parlo en general ara, tenim la gent més formada que ha hagut en tot, jo m'atrevo a dir que en tota la història, i els estem deixant marxar fora. Tenim intenció de presentar-nos a les municipals, de fet això es va aprovar ja fa unes quantes assemblees, és un resultat del 15M, i a més jo ho reivindico molt. O sigui, jo sempre dic que precisament estic personalitzant, perquè ara vull parlar amb l'emoció que em dona. Jo sempre he sigut una persona molt lluitadora, he estat implicada en les lluites socials dins del que he pogut, perquè tinc una família i tot el que... responsabilitats i molta feina, però a mi el 15M em va tornar a despertar. Va ser la xispa de... És que hem de fer alguna cosa, no podem estar més a casa, no podem estar callats, hem de dir basta, hem de dir prou i hem de començar a caminar junts. Que el 15M va aconseguir unificar sensibilitats, cosa que les esquerres no havien aconseguit, per més que ho intel·lectualitzaven i ho deien, però no ho arribaven a aconseguir, i el 15M, amb els estudiants i la gent jove que es va tirar al carrer, ho va aconseguir. I aquests mèrits crec que són històrics i crec que s'han de tenir en compte.